Marc Puig, 43 anys, de Manresa, casat, sense fills, filòleg. Hora de la mort? Per la temperatura del fetge entre les 12 i les 2 del migdia. Possible causa? Fins que no li realitza l'autòpsia és gairebé impossible d'assegurar, però per les laceracions que presenta el cos, els blaus de la zona cranial i el sagnat de les orelles, sospito que estem davant d'un nou cas de violència verbal. Violència verbal, Sens dubte. Veus aquestes marques? Són d'uns quants pues i buenos. I les taques al contorn dels llavis? Això és de mossegar-se a si mateix després de sentir ficar en comptes de posar repetides vegades. Déu meu, això no l'ha pogut matar? No voldria equivocar-me, però crec que el toc de gràcia va ser un tenir que. Quin horror! Els adolescents poden ser terriblement cruels. És el tercer mestre de català mort d'aquest institut des que va començar